Temps era temps en què la costa dels moros, la del nord d'Àfrica, devia estar més a prop que ara de la nostra, ja que anaven de Callosa a l'Alger en un tres i no res, com qui baixa i puja a Benidorm. Es deia que allí hi havia faena per a tots i els vaixells, carregats d'homes i dones, ho trobaven fet creuar la Mediterrània i portar la gent valenciana a terres musulmanes. El tio Punta, Punta és el mal nom dels Palacio, que encara hi ha a Callosa. Pues, com diem, el tio Punta també va creuar la mar i va fer la seva aventura. No està clar si va ser en l'Orà o en la mateixa ciutat d'Alger, però va acabar en una presó, cosa que devia ser corrent, pensant en l'absenta que bevien i lo fàcil que era entrar en disputes i baralles de taverna. El cas és que una vegada entre reixes tenia temps per xerrar i fer noves amistats, encara que fora amb els natius que tan poca simpatia despertaven entre els callosins. I allí estava també tancat aquell moret que li va parlar en valencià. Queria ser descendent dels moriscos rics que vivien a Callosa i, per allò de l'expulsió, van haver d'eixir a tota pressa per embarcar cap a l'Alger, deixant amagat el tresor familiar amb l'esperança de tornar quan tot fos normal una altra vegada. Per la mateixa raó tenien la clau de la casa de Callosa i havien ensenyat a parlar als seus descendents en valencià morisc. Almenys ell parlava unes poques paraules, prou per fer-li saber que tenia un paper antic on dia el lloc exacte en què havien amagat un gran tresor. No se'l van portar amb ells perquè sabien que en el camí es robaven i mataven o que en els vaixells podien aprofitar-se'n i tirar-los a la mar. Sembla que aquell moret no pensava recuperar el tresor i degué fer un tracte amb el tio Punta quan els dos van eixir de la garjola. Una vegada va tornar al poble, el tio Punta, sense dir el que sabia, discretament, va llogar una quadrilla d'homes i pujaven tots els dies al pla de la Serra Almèdia. Com sabeu, la Serra Almèdia és la que corona el poble de Callosa i li dona protecció dels vents de tramuntana. Però per molt discret que ho fera, allò es va escampar entre la gent callosina. Allí dalt es feia picar i traure terra i pedres d'unes cimes, fins a arribar a la Roca Mare, primer en una, amb la dificultat de que quan més baixaven, més costava de treballar, després en una altra, a poca distància, i després en una altra, més al nord, fins que les tres anaven baixant i deixant la roca en viu. Quan arribava al final, començava en l'altra. I després el mateix en la tercera. Fins i tot va començar una excavació en un lloc de terra roja que no va poder continuar per quedar-se sense diners. Havia esgotat tota la fortuna de la família en aquell somni i deixava tres pous fondos damunt de l'Almèdia i a la vista la terra i pedres que havien tret que ha quedat allí per recordar-ho sempre. Ell no va dir mai el que sabia, però la gent, amb aquella desvelada bogeria per trobar el tresor fins a arruïnar-se, ja tenia una història per afilar i, si era o no veritat, es rumorejava que en el paper que li havia venut el moret havia venut perquè suposaven que no li l'havia regalat. Dia que el tresor estava soterrat ben fondo en un forat damunt de l'Almèdia, en el punt exacte on pegava el primer rall de sol, un dia determinat d'un mes concret. Sembla, pel que m'han contat els meus avis, que havien arribat fins i tot a concretar que era el mes de juliol. Potser ho imaginaven. O que entre absenta i palometa li havien pogut traure alguna cosa al tio Punta. Però mai ningú va saber la veritat, ni ningú va ser prou valent per a continuar el que aquell home havia començat. I si era o no era, allí han quedat els tres pous de l'Almèdia, també dit les mines del tio Punta. I ara ja sabeu per què. Serà veritat? Serà mentida? Serà que aquell tresor encara està esperant un valent que el desenterri?